L'energia sexual és energia vital que ben canalitzada esdevé un camí d'aprenentatge, de creixement personal i fins i tot d'espiritualitat. Això afirmen els practicants del Tantra, que té les seves arrels a la Índia. Per ells és una manera de viure que entén el sexe com molt més que el pur acte sexual. A casa nostra té cada cop més adeptes. En David i la Marta practiquen les tècniques del Tantra des de fa 3 anys. La seva relació ha agafat molt més color i intensitat. Nosaltres fa anys enrere teníem una vida sexual com pot tindre qualsevol parella, no? Una vida sexual molt monòtona. O sigui, sempre pensàvem que, bueno, que havíem de complir amb la parella. A mi em feia sentir fatal, vaig arribar a un punt ja de dir, bueno, aquí ens separem i jo busco una altra persona que em faci sentir el que potser havia sentit en algun moment donat, no? I realment quan fas aquest canvi o busques aquest canvi tàntric que hem buscat nosaltres, realment tornes a retrobar et tornes a enamorar de la teva parella una altra vegada, no? I, bueno, jo és el que sento ara mateix, o sigui, que estic enamorat una altra vegada d'ella, o sigui, és que no tinc que anar buscant enlloc més, perquè ja ho tinc tot. Home, jo penso que és superimportant. Era tan tabú tot el que ens deien, era com que és un mes a més, vale? No, no és un mes a més. Si això funciona, funciona tot des d'una altra perspectiva. Vale? A vegades ve la Paula a la nostra habitació i ens ha enxampat, doncs, fent sexe. Vale? I ella, d'una manera molt natural, doncs, fins i tot ha arribat a agafar el nen petit i se l'ha endut a la seva habitació. Vale? És com que va, deixem els papes. Vale? I potser es lleva i diu, què, ja heu fet l'amor avui? La nostra sexualitat abans era, bueno, avui toca, doncs toca, vale? I si pot ser que hi hagi alguna excusa entremig, doncs millor que millor, val? Quan tenia la regla era perfecte, doncs avui hi ha la regla, avui no tinc que buscar-me cap excusa, val? Era el que més em preocupava, que ell estigués satisfet, vale? Sense tenir en compte de si jo ho estava o no ho estava, val? Arrel del Tantra ha estat totalment al revés, val? Jo ara ho visc des del jo em vull sentir bé fent sexe, vale? I quan jo em senti bé, ell no li haig de fer res amb ell, perquè si jo estic bé, ell estarà bé, també. És carícies, és amorositat, és lentitud. El Tantra és lentitud, no hi ha pressa. Vale. Sí que pot haver-hi un dia que dius, bueno, avui és un pim-pam, doncs avui és un pim-pam, ho acceptem i ja està. Vull dir, per què no? Val? Però normalment és com buscar un forat a l'agenda, vale? I dir, avui toca sexe tàntric amb la meva parella. Vale? Preparem tot a l'espai, i fiques les espalmetes que tu vulguis, un encens, vale? I et dediques a tu, sense cap mena de pressa. Jo puc tindre un orgasme, potser, de 10 minuts sense necessitat d'ejacular. Com s'aconsegueix això? Bueno, amb treball i feina, no? Per això serveix el Tantra, és una de les altres coses que serveix. Llavors, tot això ho pots allargar tot el temps que tu vulguis. Llavors això et produeix una satisfacció enorme, no? De cara que tu, o sigui, quan està amb tu, veus que és que no té res a veure amb el que era abans. Veus que de veritat t'està estimant, veus que de veritat t'està dient és que això és una passada, és que això m'encanta, és que no vull tornar enrere per res del món. És que si mai estic amb un altre home, vull que sigui com a mínim això. I pots tenir sexe i després continuar fent el massatge i continuar, vull dir que quan... No vol dir perquè tinguem sexe que s'acabi tot en aquí, vale? No, doncs quan hem acabat, doncs tornem a començar. I per què no? Vull dir, és que no hi ha límit.
i recordar-nos d'aquelles paraules, no? De que, bueno, si avui estàs maca, si avui estàs guapo, que sembla que també ho tenim oblidat, no? I amb tot això, sense tu voler, tampoc, s'ha anat introduint, vale? Perquè fins i tot al principi era com... Hola, m'has dit que estic guapa, no? Això ja no existia amb nosaltres, val? Una abraçada, sense que te l'esperis, o una carícia. Jo li recomano a totes les parelles el tantra perquè la nostra mostra de que en el seu dia jo m'hagués separat, perquè moltes vegades ens pensem que el problema és estar amb aquella persona en concret i no, el camí és nostre. I evidentment el sexe abans era un avorriment i el sexe ara és esperar-lo. Per mi abans era monòton i ara per mi és màgic. El David abans era un pes i el David ara és fantàstic. La Marta abans era la persona amb la que m'havia tocat compartir la vida i ara és, bueno, és Shakti, és la meva deessa. La Maite Domènech fa molts anys que coordina grups de formació en tantra. Ha publicat el llibre Iniciació al Tantra, editat per Hispaneuropea, i és a punt de presentar l'obra Un sí a la vida. Maite, què és el tantra i quins són els seus orígens? Mira, segons la filosofia hindú, el tantra va néixer fa uns 5.000 anys a la Índia, a la zona nord, a la regió de Caixmir, i a mi m'agrada explicar-ho amb una història que és molt bonica, no? I com ho expliquen allà. Hi havia el déu Shiva i la seva parella, Shakti. Ells dos estaven en posició un dia, no? En posició meditativa. Ella estava en posició Yab-Yum, que se'n diu que la típica, no? Que tots heu vist, de les cames creuades, sentat a terra, i ella posada així, a la seva falda, mirant-lo, sí? Que s'ajunten genitals amb genitals, cor amb cor i mirada. Són els tres canals de connexió profunda d'un ésser amb l'altre. Estaven en aquesta posició i Shakti, com explico jo, com a bona dona, no? Que sempre estem preguntant, va començar: Shiva, explica'm d'on venim, qui sóc, què és la mort, què és l'amor, no? I preguntes d'aquestes existencials que sempre ens fem algú, no? I sobretot les dones tenim una mica més aquesta tirada, no? El que va fer Shiva va ser crear 112 meditacions. Aquestes 112 meditacions estan recopilades en un llibre que es diu Vijaya Bhairav Tantra, no? I n'hi ha un, que és del mestre Osho, que ha recollit totes aquestes escritures, aquestes meditacions, i les ha traduït i les ha explicat, no? D'aquestes 112 meditacions, només n'hi ha unes 6 que són sexuals, de caire sexual. Malgrat això s'associa molt al tantra, amb tot el tema amb la sexualitat, com entén la sexualitat al tantra? Que és el que ha arribat potser més a Occident. El que ha arribat a Occident és
campanades, o sigui, el que agafem per aquí, el que s'ha agafat és, ui, això del sexe tàntric, no? És sexe tàntric, no el tantra, en general, el que es coneix és sexe tàntric. Per què? Perquè l'Sting una vegada em va parlar de que dures 8 hores sense eiacular, tens molta més potència, en Llongueras també em parla... O sigui, com que a Occident estem tan, de veritat, reprimits, estem tan... el sexe el tenim tan poc treballat, tan poc sentit, és tot molt mecànic, no? A buscar l'orgasme, a buscar el plaer. El tantra no. El tantra és, em comunico, sento aquesta persona, sento, em sento a mi. No? La dona cada vegada se sent, i jo faig cursos de dones i sé molt bé el que dic, no? I com a dona també, la dona cada vegada se sent més que no és escoltada. I l'home va dient, és que la meva dona cada vegada té menys ganes de fer l'amor amb mi. És que és molt freda. Bueno, potser que ens ho plantegem, no? Què està passant? Senzillament és que no hi ha una escolta entre tots dos. I en aquesta via tàntrica que comentaves, en aquestes tècniques, com es transformen, entenc que millor, les relacions de parella? Mira, jo faig teràpia per parelles, no? I ho veig, no? De com venen. Normalment venen per dos temes principals, no? Per l'emocional i pel sexual. Acaba sent el mateix, o sigui, acaba morint, diguéssim, al mateix lloc, no? És la falta de comunicació, tant sexual, no? Com de parella personal, no? I el que crea el tantra és aquesta comunió, que sembla molt, molt de paraules, no? I que molt utòpic, no? Però és real, és real. Són, amb una petita pràctica, una mica de paciència i ganes, et canvia de la nit al dia la relació de parella, però sobretot això, perquè hi ha més complicitat, perquè a nivell sexual guanya. I una cosa que vull dir, que trobo que el tantra per mi, jo potser una de les coses que més, no, que més veig amb les parelles és això, que en la parella lo normal és, comences molt àlgid, molta excitació, no, en general, i a mesura que van passant els anys va baixant. Amb el tantra això és el contrari. No cal excitació per tenir una relació sexual, per estar amb la teva parella. Sí, podem trobar-nos des de la relaxació, des de la calma, i després va venir l'excitació. Va venir l'excitació. Sí, que això és un concepte estrany, no? Que no estem acostumats. És fer les coses molt més lentament. Totalment. Però... més lentament, amb més consciència, amb més calma, sentint a l'altre, sentint-te tu. No és algo mecànic. Sí? Per tant, el que ens dona a la parella és això, és una evolució cap a més, cada vegada, no cap a menys, que és el normal. Durant segles va estar amagat i era absolutament desconegut. Osho és un referent en la filosofia tàntrica i la seva obra un pas ineludible en el coneixement dels seus secrets. És un acte d'amor autèntic que es pot aprendre. A través del tacte i del massatge tàntric es crea una intimitat sense límits i sense armadures. No quiero ver a Dios después de muerta. Quiero verlo acá, en la vida. Vamos a buscarlo. L'Eloi descobreix, simplement, una nova realitat. Hi ha alguna cosa que no sàpigues del tantra? Montse té 44 anys. Arran d'un viatge a la Índia va connectar amb l'Osho i va endinsar-se en el tantra. Steel from the wooden deck they'd made.
sentir plaer era una mica algo que no ens mereixíem, no? Una mica no ser mereixedora de passar-t'ho bé, que el sexe estava renyit amb lo espiritual, quan és el contrari. Jo sento el sexe molt sagrat, no? Ara mateix. Reconec que el que jo he viscut a la meva família i veig amb les meves amigues que el que més ens ha condicionat molt això, el que ens han transmès, no? I el meu pare també, me'n recordo això com a títol divertit, no? Jo tenia 25 anys ja, no? I me'n vaig anar amb un noviet, me'n vaig anar de vacances, però jo no els hi podia dir que me n'havia anat de vacances. Imagina't. I quan vaig tornar a casa al cap d'una setmana, doncs el meu pare m'estava esperant allà al sofà, em va dir que podia fer les maletes i marxar. En algun moment sí que em vaig com avorrir una mica del sexe. Perquè al final és com acabar més buit del que has començat, no? Però sí que en el fons no me n'adonava, això em vaig adonar arrel del tantra, de que sí que hi havia una veueta que em deia, segons com, ai, que ets una qualsevol, o que això és algo que no... que està mal fet, no sé, una sensació de que això no està bé que ho facis, no? I el segon tabú era el voler complaure l'altre. Jo penso que aquestes són les dues coses que més m'han bloquejat. No, there's gonna be... La meva mare es va morir quan jo tenia 28 anys i això per mi va ser un cop molt dur, va fer plantejar moltes coses i llavors arrel d'això doncs, bueno, em va donar com un impuls d'anar-me'n a l'Índia. Em vaig trobar Mosho, que és com un dels reis del tantra, no? I clar, i vaig dir, uau, clar, això és el que jo realment buscava, no? No és només sexe, vull dir, el tantra és una manera de viure. Llavors el pots aplicar al sexe, però el pots aplicar a quan et dutxes cada matí, pots aplicar rentant els plats, perquè per mi ja és una experiència totalment diferent. O sigui, tu pots rentar els plats i pensant que després has de fer no sé què i tal, o pots sentir com et cau l'aigua per les mans, com rellisca el sabó... Ens pensem que el tantra és només sexe. I sí que és veritat que per mi, a través del tantra sexual, diguem, tu pots tindre un orgasme o no, però ja... O sigui, si bé és com, ah, mira, que bé, no? Però no l'estàs buscant, i això és flipant. Perquè, clar, quan estàs buscant l'orgasme, i a mi em passava molt que quan volia donar plaer a l'home, clar, semblava que si tenies 10 orgasmes, eres la millor, i l'home... Clar, quan la meitat eren fingits, a vegades, no? Fingits, o que, bueno, que tampoc eren tant com aparentaves, no? Llavors ara és com, bueno, no el busco, però si ve, benvingut, no? It makes you feel funny. M'agrada molt si puc ajudar a través de la meva experiència a algú, no? Perquè jo també ho he viscut i sé el que és doncs, pensar que potser ets frígida, que no estàs sentint el que hauries de sentir. Llavors jo el missatge que els dono a les meves amigues i això és que s'obrin a que aparegui qualsevol cosa en el moment de fer l'amor i que pensin sobretot molt en elles mateixes i que... I això no vol dir, a vegades sempre pensem, si sento això, he de fer allò altre. I no cal, o sigui, és com donar espai a que sentis el que sentis a cada moment, allò és benvingut. It's where definitely.
El sexe pot ser un acte sagrat? A veure què en pensa la Begoña. Ens hem citat al restaurant La Dolça Hermínia, al carrer Magdalenes. Begoña, què et suggereix aquesta paraula amb tantes connotacions que és tantra? Home, si t'he de dir la veritat, tot menys sexe. Suggereix un camí espiritual i, òbviament, un camí oriental. A veure, si m'apures, hi haurien com dos camins, no? Un camí que es tractaria de, doncs això, l'estudi dels textos sagrats, de les escriptures, no? I l'altre camí, que seria el camí del tantra, que et diria, no s'ha d'arribar enlloc perquè ja ho tenim tot aquí, dins nostre. És a dir, l'absolut ja estaria dins nostre i del que es tracta és de poder connectar-hi. Aleshores, el tantra el que reconeix és l'energia del desig, de l'impuls, dels sentits, i el que pretén és transmutar-los, transformar-los, per ajudar-nos en aquest camí de transformació. Però tens una mirada molt espiritual del tantra, quan a la nostra cultura el que ha arribat és el tantra molt lligat a lo sexual. L'acte sexual també pot ser quelcom sagrat, espiritual? Aviam, tot el que fem, el que sentim o el que pensem pot esdevenir un acte sagrat si ho fem amb l'actitud adequada, no? Llavors, si m'apures, quant a sexualitat, aquesta actitud a què ens invitaria, no? Ens invitaria a entendre la sexualitat com una part molt poderosa i important del ser humà que compartim amb tot el cosmos, no? Fins i tot tindre una actitud d'interès genuí per l'amant, no? D'estar connectat amb les seves necessitats, de no ser egoistes, no? De poder ser oberts i generosos. I sobretot entendre aquesta actitud de lliurar-se a la vida, no? D'arriscar-se amb les emocions, de no defugir el que no ens agrada, no? Per després compartir-ho amb altres éssers humans i sobretot d'utilitzar-ho per anar una mica més enllà, per no només créixer interiorment, sinó connectar amb la nostra part més profunda, més espiritual. La nostra cultura no ens ha transmès aquesta manera de mirar el sexe que tu ara expliques. Potser per això hem mirat a Orient buscant noves formes? Sí, i això és molt important, perquè siguem o no capaços de viure la sexualitat d'aquesta manera més àmplia o més espiritual que ens suggereix el tantra, és cert que venint d'on venim necessitàvem molt això. Necessitem poder entendre la sexualitat d'aquesta manera més àmplia, menys repressiva, que ha generat moltes dificultats amb les parelles i molta amargor personal, fins i tot et diria, no? És a dir, això quan estàs a la clínica ho veus, no? De dir, quan es pateix per una cosa que podria ser més senzilla, no? Orient s'ha especialitzat més en buscar la riquesa interior i Occident en obtenir aquesta major riquesa exterior, aquest major benestar social, aquest desenvolupament tecnològic, que no és gens menyspreable i que també és molt útil. Per això, en certa mesura, podem aprendre molt els uns als altres i només unint Orient i Occident podem trobar l'equilibri i no perdre el nord tots plegats. Quines paraules suggereix el món tàntric? Lentitud, amorositat, atenció en els petits detalls i en allò que ens diuen els nostres sentits, el tacte, les olors, els sons.
unes propostes per lliurar-nos i compartir els nostres desitjos i intimitats amb el món i amb els altres.